Aquest camió, entrevessat enmig de la via de cintura de Palma, ha provocat retencions quilomètriques a la principal ronda de la ciutat. Els serveis d'emergència l'han aconseguit retirar de la via. La responsable de la Direcció General de Trànsit de les Balears, davant del col·lapse habitual de la via de cintura, planteja la possibilitat de flexibilitzar els horaris de l'entrada a la feina. Bon dia. Avui s'ha presentat una nova campanya contra la venda d'alcohol als menors. Es posarà en marxa al juny i suposa una ofensiva dels empresaris i del govern davant la facilitat que tenen els joves per comprar beguda. Sí, de fet, aquí a les Balears els joves tenen accés a l'alcohol a partir dels 14 anys, amb cartells com aquest que veus, que es col·locaran en els negocis adherits a la campanya. Es vol prevenir la venda en grans superfícies i en petits negocis. Un 42% dels lots menors de 14 anys reconeixen haver-se engatat qualque pic en la seva vida. És el vaixell Fulmar de l'Agència Tributària que recala durant una temporada a les Balears. Aquesta nau opera habitualment en aigües internacionals a la recerca de narcotràfic i contraband. En els darrers 3 anys ja ha decomissat més de 13 tones de cocaïna i el 2013 347.000 paquets de tabac que arribaven a la costa balear. I des de fa una hora ja es pot reservar la llicència per circular per Formentera durant la temporada alta. A la web formentera.eco se'n pot tramitar el permís i s'informa als usuaris dels requisits i de les condicions per dur-hi el vehicle al juliol i a l'agost. Fins a la segona quinzena de maig no es pagarà la taxa establerta pel Consell. Acte central d'Unides Podem a Palma. El candidat a la presidència del govern central, Pablo Iglesias, ha participat en un míting a la plaça d'Espanya. Dimecres, hora baixa, també a Palma, coincidiran Pablo Casado i Pedro Sánchez. I el temps dels esports, bon dia, Emma. Avui tornareu a parlar d'Alba Torrents, que torna a ser campiona d'Europa. Bon dia, així es ho ha aconseguit per cinquena vegada a la seva carrera. La Vini Salamera ha tornat a guanyar l'Eurolliga amb l'Ekaterinburg. L'equip rus ha revalidat el títol continental amb una clara victòria nit a la final contra el Dinamo Krusk. 91-67 amb 11 punts, 6 rebots i 3 assistències d'Alba Torrents. Cinquena Eurolliga que ja llueix el palmarès de la mallorquina, la tercera que guanya amb l'equip rus. El Mallorca puja una posició a la classificació gràcies al punt aconseguit in extremis ahir al camp del Numancia. El gol de l'empat de Salva Sevilla deixa l'equip cinquè amb 55 punts, un per damunt el Deportivo, que és setè. I en motociclisme, mala jornada per als pilots balears al Gran Premi de les Amèriques. Lorenzo, per problemes mecànics, no va poder acabar i Joan Mir va ser sancionat per sortir abans d'hora. Mir va acabar penúltim en una carrera que va guanyar el seu company d'equip, Àlex Rins. Segons els experts, les Balears són una de les zones de la Mediterrània que té un millor estat de conservació de la flora i de la fauna marines. I per garantir-ne una protecció encara més activa, avui s'ha presentat una nova eina. Es tracta d'una cartografia unificada dels hàbitats dels sòls marins i costaners. Imatges com aquestes de Menorca permetran comprovar l'estat actualitzat de la mar i les seves riqueses. Es recopilaran i unificaran tots els mapes existents de l'arxipèlag.